Què és el que qui integra aquesta plataforma? De qui sou hereus, no? Perquè efectivament hi ha molts integrants del municipalisme, de localitats d'arreu de la Comunitat Valenciana. Qui integra aquesta plataforma? Sí, hi ha partits municipals i ara mateix en el cartell ja figuren alguns dels partits que estan, que són Poble Democràtic, Són Avant, és també Acció Nacionalista Valenciana i alguns quants partits més que volen també introduir-se, i a banda dels partits municipals, que són uns quants. Nosaltres venim un poc de lo que és Unió Valenciana, el que és el sector que mai s'ha rendit i el sector que sempre ha de fer els interessos dels valencians i que, per supost, estem molt cansats, molt cansats que des que no està Unió Valenciana, des que no existeix un partit verdaderament valencià que defensa els interessos, cada volta la nostra economia està anant a pitjor. Gràcies, Joan Carles. Són les reivindicacions que fa en este 9 d'octubre esta nova plataforma, esta nova associació política en contra polític valencià que va començar a canviar, com dèiem, abans de la pandèmia i que aglutina a un conjunt de partits regionalistes, deien són hereus d'Unió Valenciana, però també integren a diferents partits d'àmbit municipal. Seguim pendents d'esta concentració.